Mitosi és el procés que permet dividir la cèl·lula, on d'una cèl·lula mare n'en surten dos i són idèntiques entre elles i amb la mare. Iguals, iguals, iguals. Abans de començar va bé, es duplica i es condensa per formar els cromosomes. I la membrana nuclear desapareix, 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 desapareix. I els dos centríols es fan els pols, els cromosomes es posen al centre, les cromàtides es separen per aconseguir finalment obtenir dues cèl·lules. Mitosi. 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 Les cromàtides es separen per aconseguir dues cèl·lules. Meiosi. És el procés que permet reproduir els cromosomes a la meitat i només passa a les gàmetes. D'una cèl·lula mare en surten quatre, diferents, diferents, diferents. I en la reproducció sexual, quan s'uneixen dos gàmetes, els descendents seran diferents i l'espècie tindrà molta variabilitat. Meiosi. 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 I l'espècie tindrà molta variabilitat. Meiosi. Meiosi.